I com es comentàvem al principi del programa, és hora ja de treure les catifes de l'armari i així poder veure cada vesprada en connexió ben a gust i ben calentes. Veritat que sí? Bé, com que Mariajo està crevillent, podríem aprofitar, Mariajo, per a que es contares com mantindre bé una catifa. Pues mira, depenent de si està en una zona de molt de pas o de no, li hem de passar l'aspirador o tots els dies, si és de molt de pas, o en 2 dies a la setmana anirien bé. Què passa? Que ara les catifes venen de passar molts mesos emmagatzemades. Com guardar-les? Enrotllades és la millor manera, però mai en vertical, sinó en horitzontal. Ui, això per què? És la millor manera de guardar-les. Per què no en vertical? Perquè amb el temps van perdent fermesa i si tu les guardes en vertical, perden la seva forma. Així que, xitaetes, és la millor, Apuntem consell. Perfecte. Baix del llit. Què passa? Ara les traguem, les fiquem ahí davant del sofà, venen els amics a casa, ens fem el cafenet i, Àngeles, què passa? Que si tens una amiga així que no té molta traça com jo i se li cau el cafè, en la catifa, què fem? Pues mira, primer que res, amb paper absorbent, empapar tot el que es puga, el màxim possible. Sí. I després... En el cafè recent, clar. Sí, qualsevol líquid, sempre empapar-ho. I, Mariajo? Amb paper absorbent de casa, de cuina mateixa. Sí. Després... Sí, tenim Després, sí, hem de fer una mescla amb 3 parts d'aigua i una d'amoniac, que tenim així preparada. Ah, molt bé, ja tenim ahí la barreja i encara queda sí, un poquet de taca. Sí. Amb cotó, amb un drap de cotó que tinguem a casa, nosaltres aquí tenim cotó, mullem, escorrem i anem fent, a poc, la taca. Amb paciència anem fregant, no? Sí, perquè veus, queda aquí en el cotó. I es queda en el cotó, vols dir que xiria el cafè? Sí, anem remullant aquí, poquet a poquet, i el que dius tu, amb paciència. Laura, volies algo? Sí, perquè això sí és recent, però si és vella i no se m'ha donat, què fem? Si és vella. Si és vella, jo crec que el millor... Pots provar-ho en l'amoniac, però jo crec que el millor és que vingues, per exemple, així a Catifes Nelo i comptes en el consell del professional, perquè és la millor manera, no en una taca vella, crec jo. Sí, es poden portar aquí i poden netejar. Ah, i un altre dubte que m'ha sorgit, Mariajo. Un xicle, molt important per les nanos, que sempre s'escau ahí a la catifa. Xicle, això és més delicat. El xicle, bé, per al xicle el millor és el gel, perquè el que fa és resseca el gel i podem treure-lo més fàcilment. Rasquem i se'n va. Exacte, i després, com hem fet ara. Perfecte, doncs moltes gràcies, Àngeles. Laura, per a que una catifa ens dure molt de temps, el millor és que comprem una bona catifa. Si és de crevillent, millor que millor, perquè així fem país i fem economia. Però jo crec que podríem comptar en el consell de Paco. Mira, si tenim aquestes catifes de pèl llarg, que estan molt de moda, però jo no sé si són les més recomanables, Paco. Les de pèl llarg. Pues bueno, ara sí que és veritat que ells estan en moda, però la catifa de sempre, d'un pèl curtet, és la que sempre ha sigut més duradera, com per exemple aquest tipus de catifes. I a més sintètiques, no? Recomanes tu? Sí, i sobretot per als xiquets, és a dir, per a les famílies que quan tenen un xiquet d'un any o tal, és molt més convenient este tipus. Sí, perquè la llana o les fibres familiars podrien fer perdre pelets. Bueno, ja has vist que així tenim més de 4.000 catifes per a triar i potser no volen, però sí sobre elles podrien deixar volar la nostra imaginació. Només cal que tinguem gustet i temps per a vindre a triar-les, Laura. I tant que sí, després de la classe de neteja que ens has donat per anar corrents. Gràcies, Maria.